Doncs veig entre el públic algunes cares joves, cares de gent amb més experiència, no vull dir vell a ningú. No sé si quan éreu joves alguna vegada us havia, o ara mateix, us ha donat la sensació que per la vostra edat no se us escolta o no se us té tan en compte. O si trobeu espais on podeu fer-vos sentir. Aleshores, aquestes seran algunes de les preguntes que intentarem resoldre avui amb els nostres convidats. De fet, la gran pregunta és per què no s'escolta prou la veu dels joves. Tot i que sabeu els seus noms, us explico una miqueta també qui són, per si no els coneixeu. Tinc aquí al meu costat el Gerard Encuentra, que és entrenador del Força Lleida, a la Lliga Espanyola Bàsquet, de Bàsquet Or. Al seu costat està és l'Eugènia Piqué, 26 anys, per cert, el Gerard en té 32, si no m'equivoco. Sí. L'Eugènia, que té 26 anys i és enginyera de sistemes biològics i màster d'enginyeria biomèdica a la Universitat de Física de Barcelona. A més, és model i jugadora de bàsquet. I a la punta tinc el Joan Folguera, que té 26 anys, si no m'equivoco, i és fundador i CEO d'Ingroup, que inclou Intec 3D i Invelon, i és graduat d'Administració i Direcció d'Empreses a la Universitat de Lleida i té una especialització en emprenedoria a ESADE Creàpolis. M'ho he posat difícil, perquè feu moltes coses. Aleshores, bé, primer de tot, moltes gràcies per ser aquí. La primera pregunta que tinc per vosaltres i perquè expliqueu al nostre públic és, bé, m'agradaria saber algun moment de la vostra vida, de la vostra carrera, en què hàgiu sentit que realment no se us escoltava o no se us tenia en compte per la vostra edat. Si vols començar tu, que estàs allà més llunyet. Sí, i tant. Doncs jo crec que un dels exemples que més recordo és la primera vegada que final de primer de carrera, vaig anar al professor que feia fiscal en aquell moment, al grau d'Administració i Direcció d'Empreses de la Universitat de Lleida, i li vaig explicar la meva idea de negoci, no? I en aquell moment la seva cara va parlar, no? I jo crec que el que em deia és, espera't, estàs començant la carrera, evoluciona una mica, en el sentit de que acaba d'estudiar la carrera, no? Prova alguna experiència i després pues, segurament encarrila el teu futur professional cap aquí. I en aquell moment l'entenc perfectament, no? Perquè em faltaven moltes coses i entre elles també experiència, i és aquest potser primer moment que recordo on la meva joventut va començar, no? a mostrar un punt de debilitat. Uh-huh. I en aquell moment li vas fer cas o...? No, està clar que no, perquè si no avui no... segurament no estaria aquí sentat amb vosaltres, que agraeixo també la invitació que ens heu fet. I en aquell moment sí que és veritat que el que vaig fer és... em vaig qüestionar coses, està clar, uh-huh. No? I em va servir per reflexionar i per dir... ho has de tenir tot molt ben controlat, és a dir, has de valorar molts escenaris i un d'ells també és doncs, aquesta por a arriscar-te tant, no? Al final l'emprenedoria i el muntar una empresa i al final constantment decidir inversions importants, doncs és un risc i per tant has de saber com viure amb aquest risc associat que al final t'afecta a tu i afecta a moltes persones que conformen el teu equip. I per tant, el fet de donar-te prudència és un fet positiu, uh-huh. No? Però sí que és veritat que és el primer moment que jo vaig recordar de dir, segurament si tinguessi 10 anys més, haguéssim tingut una conversa diferent, no? Uh-huh. En aquell moment sí que és veritat, en positiu, que aquest professor en particular, que de fet doncs, ara ja no ens acompanya i que em va copsar quan va passar això, perquè era molt jove, em va enfocar a la càtedra d'emprenedoria de la pròpia universitat, no? Uh-huh. I allí sí que jo crec que ja estàvem preparats, no? Uh-huh. Per tant, en positiu, i un missatge en positiu de que jo crec que hi ha mecanismes, i en el nostre sector hi són, per encaminar-nos. Uh-huh. Eugènia, en algun moment... Ell tenia la idea ja superclara des del principi i el que volia fer és que la veritat, jo no m'he trobat amb aquest cas, potser possiblement perquè vull dir, vaig voler continuar formant-me i no tenia un projecte assegurat de voler crear potser una empresa o tindre aquest neguit. Llavors no m'he trobat en cap punt de dir no em sento gens escoltada, uh-huh. En aquest sentit. Uh-huh. És positiu, doncs. Sí, clar, pel moment és positiu. Uh-huh. Sí, sí. Uh-huh. I en el teu cas? Sí, jo comparteixo una mica també, no?, la visió de l'Eugènia. Jo crec, jo també ja estic una mica al límit de lo que és ser jove, no? Jo sóc una mica més gran, no? Però sí que entenc, que el ser entrenador, pues sí que la figura de l'entrenador potser sempre es valora una mica més l'experiència i sí que sóc un entrenador jove, no? Però en aquest sentit,
també he tingut molta sort en, doncs, quan estava en el món laboral, que estava treballant abans de ser entrenador, que totes les meves iniciatives també les sentia com, que s'escoltaven, no? Mai me vaig sentir com, apartat, no? I inclús ara, doncs ara amb la meva carrera, no? Que és entrenador de bàsquet, que doncs he entrenat a jugadors més grans que jo, no? També he tingut la sensació de que la meva opinió, les meves indicacions sempre han sigut escoltades, no? I en aquest sentit, doncs bueno, ara quan ha parlat de la carrera, jo també vaig fer administració i direcció d'empresa aquí a Lleida, doncs podria donar-hi toms, no? I pensar en alguna situació que segurament n'hi trobaria, no? Però ja en un món així una mica més laboral o en el món aquest d'entrenador, mai he tingut aquesta sensació de que la gent que ha sigut més gran que jo no m'ha escoltat. Uh-huh. I tu mateix alguna vegada t'has sentit insegur pel fet d'estar dirigint algú que és més gran que tu i estar dient-li què ha de fer? No sé si t'ha passat això. Potser vaig començar a entrenar gent molt gran, no? Uh-huh. Quan n'hi tenia 26 també, no? I potser la meva primera temporada sí que tenia una mica més d'inseguretats, uh-huh. I les ganes de voler-ho fer bé, no? I tenia potser internament, no?, una autoexigència més gran, però sí que és cert que, doncs, bueno, els resultats van acompanyant, no? Uh-huh. I quan els resultats acompanyen tot és una mica més fàcil, no? Segurament que si haguéssim començat la temporada malament hagués sigut una mica més o hagués pensat, no, jo no estic tan preparat per això, no? Uh-huh. Doncs us ho preguntaré de forma diferent. En quins moments us heu sentit escoltats? Ja m'heu anat, tu m'has anat dient algun moment, però això m'agradaria saber en quins moments heu pensat, ostres, que bé, la meva veu importa, la meva veu contribueix, si voleu explicar-me, Eugènia, si vols començar tu ara. Clar, és que al final, si has estat amb estudis universitaris o bueno, al batxillerat mateix, avui en dia tenim molt l'oportunitat de fer exposicions, uh-huh. i d'aquestes exposicions fer potser d'una assignatura en concret temes que a tu t'agraden i exposar algo que t'agradi i amb ganes. Llavors, si ho fas tot amb ganes i il·lusió, sents a la gent que t'està escoltant, no? Uh-huh. I jo crec que això dona un avantatge. Uh-huh. Jo com a complementar, però complementar el que diria és que sí que és veritat, no? Que, i segurament depèn del sector, i ara Gerard, per exemple, del món de l'esport, corregeix-me si m'equivoco, no? Però en el sentit de que depèn de quin sector et vulguis moure, sí que és veritat que la joventut es pot entendre com una falta d'experiència, no? En el món de l'empresa, per exemple, el ser jove et pot jugar una mala passada en alguns moments, sobretot quan estàs prenent decisions a persones que al final et doblen l'edat per dos i al final, com indicaves, no? Els hi has de dir què han de fer demà o què han de fer la següent setmana, no? En un àmbit, diguem, de les persones del teu propi equip, però després també amb les persones del teu sector. Hi ha persones amb molta més experiència que tu que et poden veure que realment tu no aglutines aquella experiència que ells tenen, no? I per tant, això és una dificultat. Jo aquesta dificultat me l'he trobat, no? Evidentment, també he vist moments en els que la paraula dels joves s'ha escoltat. I, per exemple, el món de l'empresa té un mecanisme que ja va crear fa uns quants anys i que, de fet, ha viscut moments més bons i més dolents, que és l'emprenedoria, no? Uh-huh. Al final, l'emprenedoria no està tipificada als joves, és a dir, una persona pot emprendre abans de jubilar-se, per exemple, o tot vinent és jubilada, no? Però sí que és veritat que hi ha molts programes d'emprenedoria, de mentoring per emprenedors, que el que fan és empoderar els joves. És a dir, jo crec que sí que els joves hem necessitat i necessitem i necessitarem el fet de ser empoderats. Uh-huh. Alhora també hem de ser atrevits, és a dir, hem de ser atrevits a dir la nostra manera, la nostra visió, com veiem les coses, i hem de ser valents i hem de trencar aquests motlles que en algun moment s'han pogut fixar. I després ens equivocarem, no? Hi ha frases de la joventut que expliquen de que la joventut és aquella època en la que pots permetre't equivocar. I per tant també has de jugar una mica amb aquest risc i t'has de poder arriscar perquè això passi. Per tant, hi ha plataformes que ens donen veu, està clar, i aquesta és una d'elles, per exemple, però després hi ha moments en on la joventut ha jugat en contra. És el que volia també comentar una mica. Jo no sé si estareu d'acord, no? La sensació que a mi que em dona és que els joves tenim l'obligació d'escoltar els adults, no? I els escoltem, no? Però al revés, és com a que nosaltres ens ho hem de treballar molt més, no? Per a que ells tinguin molt més en compte la nostra
suposo que l'experiència és clau, no? I que els temps van canviant moltíssim, i el canvi tecnològic és, no, és tan ràpid que a vegades fa respecte a les persones adultes, no? Però jo crec que els adults, no, ja naixem com escolta les persones grans que tenen la veu d'experiència, en canvi els adults, jo no sé si tenen no aquest equilibri entre joves i adults, no? De escolta, com que tu has de treballar molt més perquè es tingui en compte, no? I ho has de despendre molt, no? Per a que valori molt més la teva idea, no? I després també per complementar, els últims 70 anys el món és radicalment diferent al que era. Totalment. És a dir, sí que és cert que l'experiència és igual en quin món més digital o més tradicional és, i l'experiència és un grau, però el món ha canviat moltíssim. Per tant, potser el que funcionava fa 70 anys ara no funciona de la mateixa forma, no? I sobretot el que ens ve, és a dir, ens venen unes tecnologies que al final seran molt disruptives, que la gent que és, diguem, natiu digital adoptarà d'una manera molt democratitzada i d'una forma molt transversal, i en canvi persones de fa 30 o 40 anys doncs els hi costarà molt més. Per tant, jo el que comentava el Gerard, no? És a dir, crec que hauria de ser bidireccional. Nosaltres hem de valorar aquesta experiència que ens aporta la seniority, aquests seniors, no? En l'àmbit, si m'enfoco en el món professional, però també crec que la joventut cada vegada més, i els millennials i noves generacions com la Z, aportaran un bagatge que la tecnologia al final serà cabdal. I per tant, aquí la balança l'haurem d'anar equilibrant segurament els futurs anys. Clar, tot això també depèn molt del sector, l'àmbit on estigueu. En el cas de la tecnologia, moltes vegades les generacions més grans estan perdudes en alguns casos, no? I suposo que al revés, que busquen veus joves i realment activament sí. T'ha passat això, no? De trobar-te... Mira, no tinc ni idea, tu que ets jove, sisplau, explica'm això, què podem fer amb això? Bueno. Sí, sí que és veritat que al final el sector tecnològic és un vertical, és un món empresarial, però al final ens afectarà a tots en la vida més quotidiana. Ho hem vist amb la pandèmia. En la pandèmia la connexió que teníem amb els nostres familiars era a través d'un dispositiu i d'una plataforma de teleconferència que potser no havíem fet servir mai. L'accés que teníem amb les nostres entitats financeres era a través d'una aplicació i que per tant havíem de fer transferències de les de la pròpia aplicació del mòbil. És a dir, la tecnologia, la pandèmia, diguem, ha multiplicat per 4 la velocitat d'adopció de certes tecnologies, però els següents anys la curva encara serà molt més exponencial. I no és un sector, la tecnologia, sinó ens aplicarà a tots en l'àmbit més quotidià i més inimaginable, que segurament a dia d'avui és difícil de predir. Per tant, clar, si anem en un món molt digital, molt tecnològic, on la biotecnologia farà estralls, escoltar-nos, diguem, la joventut també hauria de ser un vector important. Eugènia, volia preguntar-te també, ara estava parlant, ell estava comentant, no, alguns moments en què ha hagut de fer per sentir-se escoltat, no, i que hi ha camins, no, com hi ha eines, l'emprenedoria. En el teu cas, què has hagut de fer per fer-te escoltar, o quins llocs has trobat per fer-te escoltar? En el meu cas, jo crec que treballar, ser constant a mi mateixa, molt. O sigui, soc una persona que m'exigeixo molt, i tinc la necessitat de ser sempre allí. I no sé, si em fan fer un treball, és com que aquell treball ha de ser de 10. Potser el professor no ho serà, evidentment, però per mi és com que necessito ficar-hi molts colzes i estar-hi. Potser hi ha una persona que necessitarà estar 2 hores per estudiar un tema i jo necessito el doble, potser no. I la constància és el que a mi m'ha fet arribar, jo crec, a on estic ara mateix. Crec que és la clau, no? El ser constant, el treballar, a mi em sembla, no? 2 paraules claus, sobretot per això, per a si tu vols triomfar, pots tindre fracassos, no? I hauràs d'acceptar que en algun moment... Jo crec que aprens d'això, dels fracassos, de, però sí, de caure. La teva idea és ser de màxim esforç, de màxim treball, no? Que també, enllaçant uno, per ser una mica més crític, crec que aquests valors de molt esforç, últimament, no, amb les generacions que pugen, les estem perdent una mica, també, no? És sensació. Us anava a preguntar sobre les generacions, perquè ara també està una miqueta de moda, no sé si us ho sembla a vosaltres també, ficar-nos una mica amb les generacions, que les anteriors i les que venen, no? És com els millennials ens fiquem amb els boomers, no? O boomer, això tots ho hem sentit alguna vegada, els boomers es fiquen amb els millennials, a la generació Z és com que no l'acabem d'entendre ningú, no? En quines coses us agradaria assemblar-vos a altres generacions, o al revés, o en quines coses us agradaria com
trencar totalment i diferenciar-vos i marcar la diferència? Jo crec que els valors s'han perdut una mica. Abans hi havia com molt més respecte. Això ho veig ara mateix a Barcelona, pujant a l'autobús i veient que puja una senyora gran i que potser no s'aixequi ningú per poder sentar-se ella. I és que a mi, quan veig amb aquella persona, és com vaig directament si fa falta l'ajuda a sentar-se, i jo crec que els valors, l'educació s'ha perdut una mica. Sí, de fet, també hi ha molts patinets que te passen pel costat super ràpid i ni disculpes ni... No? Jo crec que això s'ha perdut una mica. Sí, lligant-ho amb això també, no? Jo crec que abans ens han educat d'una manera, no? I ara doncs, sembla com que tot canvia una mica, no? No hi ha tant esforç ni tant sacrifici, ens hem tornat una societat molt immediata, no? Abans si volíem alguna cosa o veure un partit de bàsquet, no? Potser havíem d'anar al videoclub a trobar el partit, o ara si ho busquem ràpid a internet i si no hi és, pa, no? És com... No, això no serveix per res, no? Ens hem tornat una societat super immediata, també penso. Sí. I, bueno, a mi aquests, no? Crec que això s'està perdent, però també crec que els joves venen amb molta força, amb molta il·lusió, amb moltes ganes de menjar-se el món. Jo crec que els joves són el futur, no? I crec que també els hem de donar pues, aquesta veu, no? que estem demanant avui. Clar, alguna cosa s'haurà perdut, però alguna cosa s'haurà guanyat també, no? Clar, bueno, estan molt més preparats. Totalment, vull dir, els estudis han canviat, vull dir, el que van estudiar els nostres pares, evidentment, ara mateix se continua estudiant, però amb les noves tecnologies, el que deies, pues, surten nous estudis i per això podem continuar formant-nos i creixent-nos pues, molt més, evidentment. Sí, sí. Sí, jo crec que al final cada generació una mica s'adapta també al moment en el que viu, no? Clar, si tirem 50 anys enrere, o 80 anys o 70 anys enrere, com abans comentàvem, una de les coses, no? I recuperant la pregunta, què és el que t'agradaria, no? De generacions passades i futures, no? Hem parlat una mica de futures, doncs generacions passades en el sentit de que estava tot per fer, en el sentit de que al final ara hem anat construint una societat del benestar que ens ha aportat moltes coses i nosaltres pel simple fet de néixer i per estar, diguem, al país que estem i formar part de la Comunitat Europea com formem part, doncs tenim un seguit de benestar socials en els quals per dret, d'alguna forma, no? I naixem. Qualsevol humà, qualsevol espècie d'homo sapiens, no? A dia d'avui, al 2022 o al 1990, quan ha nascut, no? I clar, partint d'aquests benestars, doncs, també t'adaptes, no? Si tirem 70 anys enrere, la força que es requeria per poder guanyar-te la vida no és la mateixa que és la que es requereix ara, no? Ara doncs, fas una vida molt més tranquil·la en aquest aspecte. Però sí que és veritat que hi ha valors que haurien de ser molt transversals i que jo crec que els joves partim, no? I és un denominador comú que els tres hem dit, és com que partim d'un nivell de coneixements més baix i quan parles amb un adult entens de que té una experiència i uns coneixements més alts, no? Clar, al final per equiparar-te el que et queda és la constància, la persistència, el treball dur, formar-te, no? Formar-te per acabar adquirint molts més coneixements i al final amb aquesta especialització de coneixements també guanyes confiança. I aquesta confiança més aquests coneixements és els que et permeten mantenir una conversa amb algú que té 20, 30 anys més que tu, però poder aguantar-li el tipus, no? D'alguna manera. Per tant, jo crec que això també és important. Una de les coses que passa quan no s'escolta la veu dels joves és que no sabem molt bé quines coses preocupen, no, als joves. Quines coses us preocupen a vosaltres? O si, per exemple, tinguéssiu 10 minuts en prime time a la televisió, de quin tema parlaríeu vosaltres? No, no només he venido a hablar de mi libro, Clar, jo crec que això sí que aquesta pregunta depèn molt també, no? Clar. Si vols començar, perquè crec que depèn molt també. A veure, jo crec que en general als joves el que més preocupa és el treball. No sé. És una bona pregunta, És que clar. jo el que diria, per exemple, però clar, és molt personalista i molt enfocat, diguem, en el sector en el que estic, és el que demanaria és una voluntat real també de pensar en aspectes com l'empresa privada, l'emprenedoria i realment dedicar-hi esforços i recursos, no? És a dir, vivim en una societat que d'alguna manera al final està bastant acotat el pensament que és un pensament correcte,
el pensament divergent o el pensament crític doncs es veu com això, és a dir, està molt, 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 molt remarcat, i jo el que demanaria és el treball, però ajudes per la creació del treball, és a dir, entès en el, que, en el sentit de que una societat en el seu conjunt la forma l'administració pública, però també la formen les empreses privades, els projectes d'emprenedoria privats. Jo crec que ens falta doncs, ecosistemes en el que aquests projectes puguin floreixer molt bé. No? Jo recordo, per exemple, els primers programes d'emprenedoria que fèiem amb companys des de la Universitat de Lleida a ESADE, que al final els grups de WhatsApp que jo tinc amb ells, el 80-85% són empreses que no han pogut tirar endavant. I no han pogut tirar endavant perquè, número 1, l'ecosistema d'empreses està molt més ple que abans, no? És el que deia, 70 anys enrere estava tot molt més per fer, però ara és molt més difícil innovar, i segurament també ens falten aquestes ajudes per poder envalentonar a joves que montin el seu propi projecte, que montin el seu propi, el propi negoci. No? Donar oportunitats, no? Perquè al final també un jove potser no tindrà aquells 20.000 euros per poder començar aquell negoci, i si t'equivoques, a més ve una pandèmia, i has de tornar enrere, perds com la meitat de la il·lusió i uns diners que havies dedicat o invertit, no, amb esforç de treballs previs, mini treballs, sí, amb aquell negoci. I a més la nostra societat, a diferència de societats com els Estats Units d'Amèrica, el fracàs es veu com un fracàs, no? No es veu com un aprenentatge que et donarà més coneixements per a la segona encertar-la més. Per tant, una mica aquí anava la meva crítica, no? En el sentit de que la societat hauria de generar l'ecosistema en el que puguin florir projectes com aquests, no? En qualsevol àmbit, eh? En el social, en l'empresa, en l'artístic, en qualsevol àmbit. Però sí que és veritat que necessitem més oportunitats, no? I és això el que hauríem de generar, ecosistema. Fer entendre també que el fracàs no significa que s'ha acabat tot, no? Que et pots tornar a aixecar i continuar treballant-hi. Un aprenentatge, no? Exacte. En els moments en què heu arriscat i heu decidit fer alguna cosa que potser us feia una miqueta de por, qui heu sentit que us ha escoltat més? Ha sigut la família, han sigut els amics, han sigut companys de feina, professors? Qui ha sigut aquesta persona o persones de suport? Bé, jo fico el meu cas, no? Jo he estat treballant 5 anys en una empresa, no? I he de prendre una decisió que és... m'he estat formant, no? He estat estudiant administració i direcció d'empreses, estic treballant de lo que m'he format i he de prendre una decisió de deixar lo que m'he format, no? Per a arriscar-me a ser entrenador de bàsquet, no? Amb tots els riscos que comporta, no? I bueno, la pressió que pot haver en que els resultats no acompanyin, no? I en aquest moment m'he sentit molt recolzat, com comentes, no? Per la família, no? Sobretot per la família. Sí que és cert que es generen moltes pors, no? En aquest sentit, i pues, la família, companys, amics, no? Els companys de feina que, bueno, pues, és el que tenim, no? Jo crec que la joventut, abans els hi comentava amb ells, no? Prefereixo en aquest sentit, no? Quan faig aquest pas és dir, mira, potser m'anirà malament, no? Però jo no m'arrepentiré de no haver-ho provat, no? I a temps a tornar-hi ja tindré temps, no? I pues, bueno, pues, és una mica també amb la família, no? És el que potser són els que han viscut més l'experiència i també pues, pateixen molt, no? Perquè volen el millor per tu, amb els que pues, m'han donat aquesta empenta de vinga, endavant, som-hi. Bueno, jo en el meu cas... sempre que he estat estudiant els estudis universitaris ho he compaginat una mica amb el món de la moda i amb el bàsquet, sent constant cada cap de setmana pujant i baixant de Barcelona a Lleida. I al final crec que en qui vas a buscar ajuda és a la família, però sí que és veritat que el teu entorn més proper són els amics, no? Perquè vull dir, teniu la mateixa edat, potser t'entenen més, sí que passes molta estona amb la família, però quan, en el meu cas, que estic vivint fora de casa, doncs també tinc més aviat les amistats a prop i són a les que vaig a demanar ajuda i recolzament, no? Al final. Els meus amics ho tenien claríssim, eh? Havia d'anar al bàsquet segur, no? Però sí que fa respecte. No era per les entrades, eh? No era... Tenien claríssim que hi havia d'anar. Clar, és el que hem dit constantment, no? Que aquesta joventut necessita ser valent. Clar. I trencar motlles, no? Perquè te n'arrepentiràs més de no haver fet el pas que de fer-lo i potser equivocar-te'l, no?
I al final, quan analitzes aquest risc, lligant amb la pregunta que deies de en el moment de fer el pas i analitzar el risc, qui t'acompanya? Pues està clar que al final la família, la parella, els amics, en el meu cas també doncs, les persones amb les que vaig emprendre el 2015 i el 2017 doncs, els projectes d'emprenedoria que vam arrencar des de Lleida, i al final és aquest conjunt, no tenim molta més gent. Clar, i quin suport es podrien trobar fora d'aquest conjunt de gent, no? De família, és a dir, estructuralment quines coses podrien haver-hi que quan has de prendre una decisió així et fos més fàcil, no? O que el suport el trobessis també fora dels amics, de la família. Clar. Bueno, sí que és veritat, en positiu, que per exemple en el meu sector, en el món de l'empresa i l'emprenedoria, sí que hi ha programes que el que deia abans, no? De mentoring o d'assessorament o d'acompanyament, que en algun moment determinat et poden servir per enfocar-te i encaminar-te. El que passa que no sempre trobes les respostes que esperes trobar, no? I per tant, moltes vegades has d'acabar prenent la decisió que tu consideris que és la més acertada. És a dir, et serveix també per valorar diferents escenaris, per d'alguna manera fer un DAFO, no? Que en el món de l'emprenedoria s'utilitza molt, debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats, sentar una mica les bases i en base a això prendre tu la pròpia decisió. Però la decisió sempre l'acabes prenent tu. Has d'escoltar els altres i la decisió amb els pros i els contres és teva. Al final no, és eliminar una mica les pors que ens rodegen, no? I sortir de la zona de confort. No? Jo crec que pues, sempre tenim por, i si no va, no? Sempre ens fiquem en el pitjor, no? I això és el que ens impedeix a vegades fer passes endavant. No? Jo crec que hem de ser més valents, no? Potser si busquéssim ajuda, pues, ara mateix diria algun psicòleg, no? que ens ajudi i ens guiï, no? A eliminar aquestes pors que tenim. Gent del sector també. Per exemple, no? Sí. En el teu cas, potser gent del sector de dir, sí. Li pregunto com ho va fer ell per saber si és un pas valent o és un pas molt arriscat, no? Clar, tenim molt clar, no? Anar als amics i a la família, però potser no estem tan acostumats o no tenim tantes vies per arribar a altres persones que també ens podrien ajudar. Sí. Clar, ens falta cooperació, és veritat, no? És a dir, aquesta cooperació. Per exemple, amb la professió de model, sí que m'he trobat que algunes noies, pel fet d'estar fora i veuen que estic treballant, m'han preguntat a mi directament, sense conèixer de res. Escolta, com t'ho has fet? És millor que vagi amb aquesta agència o que vagi l'altra? Coneixes amb algun fotògraf que em pugui fer un bon book per poder començar? I sí que és veritat que m'ha parlat gent que totalment no conec de res. I està bé perquè els he pogut oferir una explicació clara de com he viscut jo la meva experiència. I a més aquest també és un punt jo crec molt positiu de la nostra generació enfront generacions passades, no? Que al final les xarxes socials ens han connectat molt més. Tenim aquesta facilitat. I tenim aquesta facilitat de ser més descarats i obrir-nos per Instagram, per LinkedIn i dir-nos, ei, estic davant d'aquesta situació. I que l'altra persona també et contesti. Clar, que et contesti. Perquè hi ha gent que potser és més, escolta tu, que no vull saber res, però... Bueno, a mi m'agrada ajudar la gent, igual que m'agrada que m'ajudin a mi, llavors si ho pots oferir... Segurament 40 anys enrere la gent era més tancada, no? En aquest aspecte potser, sí. I evidentment tampoc no tenien xarxes socials com perquè jo ara pugui connectar pràcticament amb qualsevol persona del món. Als joves es diu que de vegades se'ls escolta poc, a vegades a les dones joves se'ns escolta encara menys. No sé si tu, Eugènia, en algun moment t'has trobat amb això o realment has passat de tot i... Realment no m'he trobat mai en un cas així extrem. El que puc explicar una mica és quan vaig començar el món del bàsquet, perquè també jugo a bàsquet, vaig començar jugant amb nois, perquè no hi havia equip de noies. O sigui, era l'única noia, amb la qual quan anàvem als partits em tocava jugar contra els nois, i era curiós perquè quan ens havíem d'anar a canviar el vestidor doncs evidentment no podia entrar amb els nois, no? I o m'havia d'esperar a que acabessin ells i podem canviar allí, o anar al lavabo, que no era una discriminació per a res, simplement que no és que no estiguéssim escoltades les noies, però era un sector que potser faltava per descobrir. No hi havia espais, potser. Que a poc a poc vaig anar arrastrant a les amigues. De fet, vaig fer el primer equip de bàsquet al club de noies, que eren totes les de la meva colla. I va començar així. Però vull dir, jo crec que hi ha molts sectors que encara falten per descobrir perquè la dona acabi de fer el pas
i poder sortir a la llum a diferents feines. Clar, entenc que si no hi ha espais, doncs crear-los tu, no? Clar, exacte. Us volia preguntar, també fent una mica de... Ja en alguns moments heu fet com autocrítica, no? Però què podem fer nosaltres com a joves perquè se'ns escolti, perquè s'escolti a la gent de la nostra generació, des de crear els teus propis espais, no? Quines altres coses creieu que podem fer perquè els joves se'ns escolti més? És que sempre acabem anant, jo crec, a la part tecnològica, però és que és real. Perquè vull dir, si en aquell moment hagués començat, o sigui, hagués estat sola amb nois i volgués fer un equip de noies, vaig a la xarxa social, yeah. Gent de Mollerussa, busco noies que vulguin jugar, fer un equip, i jo crec que és una eina molt fàcil. La televisió potser és més difícil accedir-hi, no? Però mira, per exemple, ara que puguem fer aquesta taula rodona, pues ens està facilitant també a poder fer un crit, no? Sí, seria generar ecosistema, és a dir, fer un pas valent i al final després també tenir o crear aquests moments en el que la teva veu sigui escoltada. I al final el que requereix és pues, de molta més autoexigència per tu mateix, perquè no parteixes del mateix nivell, sinó que parteixes de més a baix, has de recuperar-te, ficar-te al nivell i donar-te aquesta veu, no? Però sí, és complicat. Moltes vegades quan parlem del futur parlem com en negatiu, no? I de les coses que van malament, i aleshores per acabar, abans d'obrir un torn de preguntes, m'agradaria saber quins motius veieu vosaltres per l'esperança i per veure que el futur també és vostre, no? Com diu el nom del debat. A veure, jo m'agradaria donar com una mica de... que no es perdi mai la il·lusió, o sigui, que sempre tinguis il·lusió. Que tinguis una meta, no sé, vull anar de viatge, m'invento qualsevol cosa, però no, pues, treballaré tant per poder aconseguir això o poder aconseguir una altra cosa. Tindre uns objectius, una meta, jo crec que és fonamental a tindre en aquesta vida. Sí, comparteixo, no? Una mica el tema aquest de la il·lusió i l'ambició de voler aconseguir a reptes, no? I proposar-te reptes que, bueno, que tinguis, no? a l'abast, i bueno, també penso això, no? Que el jovent ve amb molt poder, i és el futur, eh? El jovent és que és el futur, no? I no sé explicar-ho, però hi crec molt, no? Crec que hem de confiar-hi i els hem de donar un vot més de confiança, no? Apostar-hi una mica més, no? Perquè al final a vegades sempre ostres, ens guiem perquè té més experiència potser, no? però crec que els hi hem de donar un vot de confiança, i sobretot el jovent ho ha d'aprofitar, doncs, amb això, no? Com comentem, la il·lusió, l'ambició, amb les ganes, amb l'esforç d'aconseguir els reptes que proposes. Parlant de futur, i si la pregunta és optimisme, clar, 10 de març del 2022, després de, em sembla que avui feia 2 anys que s'havia, no?, decretat, diguem, la situació del Covid, pandèmia a nivell mundial, amb la situació que tenim entre la guerra de Rússia i Ucraïna, clar, vist des d'aquest punt de vista, parlar d'optimisme en futur pot ser complicat, no? Però aquí jo crec que el que hem de fer és tenir molts reptes en el present, curt termini i mig termini, sens dubte, i els hem de solucionar, però aixecar una mica la vista i mirar els últims anys, no? I com hem evolucionat els últims anys. La vida és extremadament millor ara que fa 100 anys enrere. La evolució ha estat totalment exponencial, és a dir, jo crec que estem millor que mai com a humanitat, perquè hem avançat moltíssim, hem progressat moltíssim. I per tant jo crec que el futur s'ha de mirar amb un optimisme bàrbar i de veure com realment podem millorar aquests anys que vindran tot allò que hem aconseguit en benestar social, en esperança de vida, en diguem, tot el que vindria a ser cultural, en el sentit de que un estigui autorrealitzat amb un mateix, no? Seran aquests reptes que ens depararà el segle XXI. Al final, quan la tecnologia i la biotecnologia es ficaran al servei de les persones, l'humà voldrà superar uns reptes que havien estat els del segle XX i afrontar els del segle XXI, i per tant aquí hi ha moltíssimes, moltíssimes coses a fer, no? Hem aconseguit moltes coses, hem generat una classe mitjana que fa 100 anys no hi era, estem en una situació, la gran majoria de la població, molt millor, i no només la nostra població europea, sinó en altres continents també.
Per tant, crec que hi ha molta feina a fer, el que comentava, hi ha molts reptes curtterminis, curtplacistes, migplacistes, sens dubte, i més a 10 de març del 2022, però en positiu. I aquí, clar, el que comentava el Gerard, la joventut juga un paper fonamental, perquè molts dels canvis que viurem en els següents anys, n'estic convençut, que seran arrel de la tecnologia. I al final, qui més tindrà coneixement sobre aquestes tecnologies, moltes d'elles encara no s'han inventat, seran la gent més jove que nosaltres. Molt bé, espero que sortiu d'aquí amb moltes ganes de fer coses i d'escoltar els joves i si teniu alguna pregunta obrirem un torn de preguntes i si no, doncs marxarem tots a fer moltes coses. Alguna pregunta al públic? Tot clar, ha quedat tot claríssim, no? Els nostres convidats s'expliquen molt bé. Doncs si no hi ha cap pregunta, us donem les gràcies per haver estat aquí amb nosaltres i bé, esperem que ens veiem allà fora fent de tot i sent optimistes i treballant molt també i amb il·lusió. Moltes gràcies. Gràcies. Som-hi.